En colors vius i veu tacita, ens mudem d'ànima en vestir-nos d'actrius per pronunciar gestos de pèl amb el perfum rosat del vi trist. Callades, naveguem la nit per les parades de la barra on apugem la marinada a mil abans precipitats naufraga de les cançons d'amor. Os deseo a todos feliz Navidad y próspero año nuevo. 祝你们全部 圣诞快乐跟新年快乐 Wish all of you Merry Christmas and Happy New Year.